Bon dia a tothom, el meu nom és Miguel, de la FTC IAC CGT, i és el Gerard, de Sindicat de Llogateres. Estem aquí per fer una presentació de la plataforma per una feina i una casa dignes. Fa uns anys que vivim una ofensiva sostinguda contra les condicions de vida de cada treballadora. Treballar ja no garanteix viure amb dignitat, cobrar un salari ja no assegura accedir a un habitatge digne, mentre la productivitat millora, els beneficis empresarials baten rècords i el PIB puja, la jornada laboral es manté, els salaris queden estancats i la precarietat s'estén. A més, assistim a un deteriorament progressiu i estructural dels serveis públics. El sistema sanitari i l'educació pateixen un procés de desmantellament sostingut, amb infrafinançament crònic, precarització de les plantilles i un augment dels processos d'externalització, mentre el negoci privat guanya el terreny. I en el cas de la sanitat, que és el nostre cas, els i les sanitàries hem perdut més del 20% del poder adquisitiu des del 2010, mentre la càrrega de treball cada cop més insostenible fa pràcticament impossible la conciliació. Paral·lelament, l'habitatge s'ha convertit en un bé cada cop més inaccessible per a una part creixent de la població, fins al punt d'esdevenir una de les principals preocupacions socials. Segons el baròmetre del CIS de gener del 2026, un 42,6% de la gent diu que l'accés a l'habitatge és el problema més important i aquesta xifra no para de créixer. Però això no és una dada només general. Si ens fixem en les treballadores de l'Hospital del Mar, del Parc Salut Mar, en una enquesta realitzada per la majoria del comitè d'empresa, podem veure que un 73% de les 283 persones que van respondre consideren que la situació de l'habitatge és molt preocupant, mentre un altre 20% la percep com bastant preocupant. Per tant, en conjunt, això significa que més del 90% de les treballadores creuen que ens trobem davant d'un problema greu. En quant a les opcions habitacionals, més de la meitat de les treballadores, un 57%, viu de lloguer. Quan es pregunta per la possibilitat d'una vaga de lloguers, el 33% s'ho pensaria, un altre 28% la faria si hi hagués una caixa de resistència i un 26% la faria assumint el risc. El mateix passa quan parlem d'una possible vaga general. El 46% estaria disposat a fer-la i un 39% s'ho pensaria. És a dir, més o menys, amb aquestes dades, aproximadament el 85% està obert d'una manera o altra a mobilitzar-se si hi ha una convocatòria. Això, sens dubte, evidencia que la preocupació s'ha transformat en cansament i en una voluntat cada cop més clara de plantar cara. I per això presentem aquesta plataforma, que es va presentar dilluns, que és la plataforma per una feina i una casa dignes, que recull diverses organitzacions laborals i d'habitatge, i ara en Gerard ens explicarà una miqueta com es va organitzar tot. Molt bé, doncs bon dia i gràcies per convidar-nos al Sindicat de Llogateres. Com comentava ara el company, tot aquest context i aquesta plataforma que ara presentarem ens costa la vida viure. Neix en un moment que, com comentava el company, és un moment en el que ens diuen que aquesta és la legislatura de l'habitatge, des de tots els estaments governamentals, el govern central, els governs autonòmics, també el govern de la ciutat on estem, la ciutat de Barcelona, ens diu que és la legislatura de l'habitatge, i ens diuen també una cosa que la classe treballadora ens sorprèn, que és que l'economia va millor que mai. I és en aquest context en el que la classe treballadora no pot creure que aquestes afirmacions categòriques siguin veritat, perquè en el seu dia a dia no veu que això sigui així, que neix aquesta plataforma Ens costa la vida viure, que és la plataforma per una feina i una casa dignes. Aquest dilluns al matí, al Parc de les Tres Xemeneies, es va presentar aquesta plataforma amb l'objectiu d'unir forces, amb l'objectiu de comprometre'ns públicament a organitzar, a planificar, a treballar en el camí cap a la construcció d'una vaga general contra l'encariment de la vida, per una feina dignes i per un habitatge al preu del qual no estigui pels núvols. Aquesta presentació va comptar amb la participació de les diferents organitzacions que formen part d'aquesta plataforma en un inici, però l'objectiu és ampliar-la i
acabar construint un artefacte polític que sigui lo suficient transversal per poder planificar, per poder organitzar i per poder finalment convocar una vaga general que sigui una vaga general de veritat, una vaga general que permeti actuar la producció i que permeti disputar les condicions de vida de la classe treballadora, que al final és el que ha de ser una vaga general i és el que volem que sigui aquest horitzó de vaga general que estem treballant. Aquesta plataforma neix d'alguna manera aquest passat estiu 2025, arrenquen les converses per part del Moviment per l'Habitatge, els sindicats laborals combatius i una amalgama diversa de moviments i organitzacions populars. Comencen tot un seguit de converses que van culminar amb la presentació aquest dilluns d'aquesta plataforma i van començar unes converses en un moment molt concret. Recordem que a l'estiu de 2025, l'estiu passat, era l'estiu que culminava un curs, el curs 2024-2025, protagonitzat per mobilitzacions massives pel dret a l'habitatge. La primera mobilització massiva del curs passat que va acabar amb aquestes converses per la constitució d'aquesta plataforma va ser la mobilització del 23 de novembre de 2024, en la qual 170.000 persones van sortir al carrer en la mobilització més massiva pel dret a l'habitatge que hi va haver en aquesta ciutat i en aquest país en l'últim segle. Amb 3 reivindicacions molt clares. La primera era baixar un 50% els lloguers per llei. La segona era prohibir les compres especulatives, perquè l'habitatge és per viure i no per especular. I la tercera, i no menys important, era que els contractes de lloguer havien de tornar a ser indefinits per eliminar una xacra de la nostra societat, que és la inestabilitat residencial, la inestabilitat habitacional. I aquestes 3 reivindicacions han sigut permanents i han sigut seguides i han sigut sostingudes pel Moviment per l'Habitatge i ara és aquesta plataforma que es fa seves una part d'aquestes reivindicacions perquè no només volem una feina digna, sinó que també volem un habitatge dignes. I el segon moment important d'aquell curs, que ha esdevingut amb la constitució d'aquesta plataforma i li va donar sentit a tot plegat, va ser la mobilització del 5 d'abril de 2025 a la plaça Espanya, a l'Avinguda Maria Cristina, que el Moviment per l'Habitatge va tornar a demostrar la seva força transversal arreu del país i va aconseguir convocar 70.000 persones a la plaça Espanya que van voler acabar amb el negoci, van voler dir que s'havia d'acabar amb una pota d'aquesta situació en la que ens trobem, que és el negoci immobiliari. La manifestació del 23 de novembre portava per lema "S'ha acabat, abaixem els lloguers", i la mobilització del 5 d'abril portava per lema "Abaixem els lloguers, acabem amb el negoci immobiliari". El curs passat, el Moviment per l'Habitatge va situar quins eren els 2 enemics a batre, quin era l'estat de les coses i va posar a sobre de l'arena política, va posar a sobre del debat polític una cosa que, com comentava el company, ja ningú nega, que el problema de l'habitatge és el principal problema d'aquest país, que el problema de l'habitatge és el problema que està trencant la societat, que està empobrint la classe treballadora i que si no solventem podem arribar a una situació de trencament de la cohesió social a la que, com a mínim, la classe treballadora i les organitzacions que formem part d'aquesta plataforma no estem disposades a arribar. Llavors, com deia, acabat aquest curs, acabades les mobilitzacions massives, acabats un curs en què tots els partits polítics, totes les organitzacions polítiques, ja no hi ha ningú que no reconegui que aquest és el principal problema, es van engegar converses entre el sindicalisme laboral combatiu, el Moviment per l'Habitatge i organitzacions populars de tota mena per començar a construir el camí cap a una vaga general per l'habitatge, pels salaris i contra l'encariment del cost de la vida, amb 3 objectius polítics essencials que marquen el marc en el qual aquesta plataforma es presenta i el marc polític de discussió en el qual es duran a terme tots els debats per tal de consolidar i ampliar les aliances amb les quals es vol construir tot aquest procés cap a la vaga general. El primer objectiu polític de la plataforma és recuperar l'eina
de lluita de la vaga general. Evidentment, persones com jo que tenen 28 anys, l'última vaga general que vam viure el 2012, i és difícil, quan jo tenia potser 14 anys, recordar amb total serenor i vivacitat tot el que va passar. L'última vaga general que coneixem aquí a Catalunya, al país, va ser el 2017, el 3 d'octubre de 2017, però necessitem, i la classe treballadora necessita, i el jovent necessita saber què és una vaga general, saber que és un procés de construcció d'una vaga general, socialitzar-se amb la idea de que la lluita de classe treballadora, l'eina més gran que té la classe treballadora d'aquest país i d'arreu, és la vaga general, i per tant hem de recuperar aquesta eina de lluita, deixar de fer vagues activistes, passar i superar les jornades de lluita i poder convocar realment una vaga general que superi la paràlisi dels grans sindicats que no convoquen una vaga general des del 2012, que pugui aturar la producció i que suposi de debò d'una vegada per totes disputar les conquestes per la classe treballadora i que suposi un pas endavant definitiu en la nostra lluita. El segon objectiu polític de la plataforma que es va presentar dilluns i que avui portem aquí a l'Hospital del Mar és promoure una unitat àmplia del moviment obrer i popular, que vagi en totes les direccions, que aconsegueixi vehicular i capilaritzar tot el territori i voler parlar amb tothom, construir un artefacte polític que sigui el més ampli possible, parlar amb sindicats laborals, parlar amb associacions de veïns, parlar amb associacions de barri, parlar amb organitzacions polítiques de tota mena, amb el moviment ecologista, el moviment antiracista, el moviment feminista, els estudiants, tothom, perquè això sigui la vaga general que no hem tingut des del 2012 i que ara sí que s'ha de treballar i que quan la tinguem treballada convocarem. I per últim terme, el tercer objectiu polític d'aquest procés de construcció de la vaga general és tornar a articular tots els moviments de lluita, tots els moviments combatius, totes les lluites que han passat i estan passant al voltant d'un artefacte que tingui sentit per totes elles. Com deia, tornar a rescatar les marees que desbordaven els carrers a les nostres ciutats. Rescatar i treballar amb les organitzacions en defensa de l'educació i la sanitat que tants èxits estan tenint i que també estan aconseguint articular les plantilles i a tota la societat en defensa de la seva lluita, de les seves reivindicacions. Trucar, cridar i sumar al moviment pensionista que se segueix manifestant cada setmana a la plaça Universitat i a places d'arreu de l'Estat i segueixen mantenint la lluita i les seves reivindicacions cada setmana i que són exemples per organitzacions com nosaltres, com el Sindicat de Llogateres i pel moviment i pels sindicats laborals. Els col·lectius feministes, els col·lectius ecologistes, sectors laborals en conflicte i articular-los, com comentava, al voltant d'aquesta plataforma i d'aquest artefacte polític. I per últim, més enllà del marc polític de discussió i del marc polític amb el que aquesta plataforma obrirà espais de diàleg i espais d'escolta i espais de debat, evidentment aquesta plataforma es constitueix avui i ja ha començat a treballar per objectius i tasques més concretes, però que no oblidem són necessàries per la construcció d'aquest procés de la vaga general, perquè es deia dilluns i ho hem de repetir sempre que les vagues generals no es convoquen, les vagues generals s'organitzen, es treballen i es fan dia a dia fins a arribar a la data concreta. En primer lloc, aquesta plataforma ha de servir per construir espais que organitzin la difusió i que organitzin la vaga general. En segon lloc, aquesta plataforma ha d'organitzar l'extensió de la vaga general. Ha de fer que aquesta vaga general, aquest procés, aquesta vaga general es conegui a tots els racons del país, que tothom sàpiga què és, que tothom tingui un punt on anar a preguntar, que tothom sàpiga què pot aportar i què pot fer des dels seus llocs de treball, des dels seus espais de socialització, des del barri, des del casal, des de l'Ateneu, des de l'escola, amb els nens, amb els avis i amb tota l'amalgama d'organitzacions que formin part de la seva comunitat. I per tant, aquesta plataforma ha d'organitzar aquesta secció a través de xerrades, enquestes, brigades, piquets informatius, etc. En tercer lloc, aquesta plataforma que dilluns es va presentar ha de promoure
no només la creació de comitès sectorials, com hi pot haver aquí a l'Hospital del Mar, a l'espai on estem avui, a escoles, a instituts, a fàbriques, etc., sinó que també ha de promoure la creació i l'ampliació de comitès territorials. En el cas, per exemple, del Moviment per l'Habitatge i del Sindicat de Llogateres, aquesta feina ja l'hem començada. Per això, dilluns afirmàvem categòricament que el procés de construcció de la vaga general ja ha començat. El procés de construcció de la vaga general, en el cas del Moviment per l'Habitatge, s'inspirarà en el que eren els comitès de construcció de la manifestació massiva del 23 de novembre. Arreu del territori de Catalunya, també a la ciutat de Barcelona, el Sindicat de Llogateres i el Moviment per l'Habitatge va promoure amb els sindicats de barri la creació de comitès transversals a cadascun dels territoris, dels quals formava part el Moviment per l'Habitatge i totes les organitzacions que formessin part i que tinguessin un paper essencial en el teixit i en la comunitat del barri. I així construir entre totes les veïnes del barri un procés organitzatiu que en aquell cas va culminar en el 23 de novembre i en aquest cas ha de culminar en la convocatòria d'una vaga general. I per últim punt, aquesta plataforma evidentment centralitzarà i difondrà les adhesions, difondrà els debats i difondrà totes les discussions que existeixin entorn del tema que avui ens porta aquí. Per això s'ha presentat la pàgina web que crec, si no recordo malament, enscostalavida.org, enscostalavida.org, i allà es recull tot el que acabo d'expressar de manera resumida. I com comentava, jo per donar pas al company de nou, aquesta plataforma pren protagonisme, evidentment, els salaris com a vector principal de la convocatòria d'una vaga general, evidentment, i s'ha volgut unir amb una reivindicació que evidentment és essencial pels salaris, és essencial per la vida, com és el dret a l'habitatge, com és el dret a un habitatge digne, a una estabilitat residencial, perquè la casa, l'habitatge, és a partir d'on projectem tot el nostre projecte de vida, on projectem la família, on projectem el futur, on projectem els horitzons, on projectem les pors i les penes, i no pot quedar fora de les reivindicacions que ha de portar una vaga general, i que ara crec que a la següent part de la xerrada porta quines són les reivindicacions per part dels moviments laborals i per part del moviment per l'habitatge. Si vols, poder seguir. Perfecte, merci. En quant a les reivindicacions laborals, des del sindicalisme combatiu i des de la taula sindical de Catalunya laboral, s'han trobat tres eixos com a més importants i com a reivindicacions. La primera és la jornada laboral, la reducció de la jornada laboral a les 35 hores i la prohibició de les hores extraordinàries estructurals. Això és una mesura que s'emmarca la necessitat de repartir el treball i la riquesa amb un objectiu bastant clar de reduir l'atur, entre d'altres. A més, la reducció de la jornada completa tindria un gran impacte, millorant no només la salut, sinó també la qualitat de la vida de les treballadores i la seva conciliació tant personal com familiar. La segona reivindicació és l'augment de l'SMI, del salari mínim interprofessional, i de les pensions mínimes a uns 1.500 euros. Això té molt de sentit perquè el salari mínim actualment no garanteix una vida digna. El PIB per càpita de Catalunya ha augmentat considerablement. L'any 2024 es va situar als 37.477 euros i les previsions pel 2025 són d'uns 39.000 euros. Si s'aplica la mesura redistributiva per assegurar que el 60% del PIB per càpita com a estàndard per viure dignament, el salari mínim hauria de ser d'uns 23.400 euros anuals, és a dir, uns 1.671 euros mensuals en 14 pagues. Per tant, la demanda dels 1.500 euros per l'SMI estaria ajustada i fins i tot per sota d'aquest criteri en particular. La tercera i última seria vincular l'augment dels salaris a l'IPC, perquè l'IPC, que és un índex utilitzat per mesurar el cost de la vida i actualitzar els salaris i les pensions, parteix d'un càlcul erroni pel que fa a la ponderació de l'habitatge. El lloguer només representa un 4% del pes de l'índex i està dins d'un grup que inclou altres despeses com l'aigua, l'electricitat, el gas o les reparacions, entre d'altres. A més, la hipoteca del primer habitatge no es considera cost de la vida i es tracta com una inversió, malgrat ser una despesa imprescindible per qualsevol persona que vulgui tenir un habitatge en propietat.
Això, en definitiva, genera una distorsió entre la inflació oficial i el cost real de la vida. I això és el que volem defensar com a reivindicacions. El Gerard també explicarà també les reivindicacions per part d'habitatge. Sí, efectivament, les reivindicacions del moviment per l'habitatge i els sindicats laborals representats en aquesta plataforma van estretament entrelligades, les unes no existirien sense les altres. Per part del moviment per l'habitatge i, evidentment, pels sindicats laborals, igual que nosaltres donem suports a les reivindicacions que comentava el company, en primer lloc, i és una reivindicació històrica del moviment per l'habitatge i que mantenim des que el 23 de novembre vam sortir 170.000 persones a Catalunya pel dret a l'habitatge i gairebé 1 milió de persones arreu de l'Estat a aquelles jornades de lluita per l'habitatge. Les mantenim i són la primera de les quals la més important, la baixada per llei dels preus del lloguer. I com deia el company, vincular els preus del lloguer a la realitat salarial de la classe treballadora i per això exigim dins d'aquesta demanda un índex de regulació dels preus del lloguer vinculada als salaris. Tenim diferents propostes i seran els espais de debat de la plataforma de la vaga general que acabi decidint quina és la fórmula definitiva que es proposa. Però la primera mesura per poder sortir d'aquí és la baixada per llei dels preus de lloguer. Que no oblidem, creiem que aquesta consigna ha de portar inclosa demandes que tinguin a veure també amb els sectors més precaris de la població. Per tant, aquesta baixada per llei ha de contemplar realitats no només de la classe mitjana, sinó realitats de la classe treballadora i realitats de les persones que estan més excloses dins de la nostra societat i, evidentment, de la població migrant, les condicions d'accés a l'habitatge de les quals no són ni de bon tros les de la majoria de la població. En segon lloc, una altra demanda històrica del moviment per l'habitatge que tampoc ens hem mogut, que és l'estabilitat habitacional. L'accés a l'habitatge no pot ser un luxe. L'accés i permanència en l'habitatge no pot ser una situació que porti ansietat aparellada a la vida de les persones. I per això, com vam dir el 23 de novembre i com portem dient els últims anys, exigirem contractes indefinits i prohibició dels desnonaments sense alternativa habitacional. En tercer lloc, i com vam dir també el 23 de novembre, i no hem deixat de repetir, limitació efectiva de les compres especulatives perquè els habitatges són per viure i no per especular. I si algú pensa que la proposta del Parlament de Catalunya per regular les compres especulatives dels últims mesos és suficient, no ho és, i per això aquesta plataforma ho porta dins de les reivindicacions. I per últim, el moviment per l'habitatge i la plataforma per la vaga general portem una última reivindicació que beneficiaria a tota la classe treballadora i a tothom que visqui de lloguer, i és el reconeixement per llei dels drets sindicals en matèria d'habitatge, que reconegui el moviment per l'habitatge i els sindicats d'habitatge com a interlocutors vàlids i legítims, que reconegui la protecció efectiva del dret de l'organització dels llogaters i que reconegui el dret a la vaga de lloguers. El Sindicat de Llogaters del Moviment per l'Habitatge vam guanyar una vaga de lloguers contra la Caixa i hem fet que milers de pisos tornin a les mans de qui ha posat els diners, que és l'administració pública. Aquest esforç no pot ser en va. Aquest esforç no només ho van fer les llogateres i el Moviment per l'Habitatge per ells, sinó que ho van fer per posar de relleu que cal que es protegeixin els drets dels llogaters, que cal que es protegeixin l'organització dels llogaters en blocs, igual que els treballadors estan protegits els seus drets dins dels centres de treball, i aquesta plataforma i el Moviment per l'Habitatge no pararem de dir-ho, no pararem de lluitar-ho, perquè creiem que és la manera més efectiva de protegir-nos davant les dinàmiques i aquells que ens volen fora de casa. I així ho tenim clar, aquestes són mesures que són per viure dignament, aquestes són mesures que s'han d'abordar i que si no s'aborden els llogaters, la gent que viuen de lloguer, la classe treballadora, ho tenim molt clar. Sabem, i avui i aquestes setmanes i aquests mesos que venen estarem presentant, estarem socialitzant, estarem debatint i estarem fent públic
que sabem que tenim una eina que és molt potent, que sabem que tenim una eina que històricament ens ha portat on som, que és la vaga general, i si ningú entoma amb valentia aquestes mesures estructurals, ho farem nosaltres i ho farem amb l'eina de la vaga general.